Menorca, es coneix únicament un cas de dèficit de DAO, que no és altra cosa que la falta d'un enzim en el sistema digestiu anomenada diaminooxidosa o DAO, que té la funció d'eliminar una substància que està en tots els aliments anomenada histamina. Aquesta jove de 18 anys, Maria Ponslosa, li va canviar, per no dir li va tornar la vida, en ser diagnosticada d'aquesta afecció, que pot manifestar-se en diferents símptomes com congestió, mal de cap, problemes cardiovasculars, de l'aparell respiratori, a la pell o a l'aparell digestiu. Li demanem a Maria que ens expliqui el seu cas. Com era la teva vida antes de saber que tenies dèficit de DAO? Ho van diagnosticar fa qüestió de 2 anys i la meva vida abans va ser una temporada que tota aquesta malaltia era simptomàtica, que estava bé. De petita sempre tenia molt de mal de panxa, però després va sorgir una temporada que tenia moltíssima migranya. Pues me podia passar setmanes amb migranya molt forta. Pràcticament jo anava a classe, vaig començar primer de batxiller aquell any i bueno, era arribar de classe i fotent-me a dormir. Sí, quedant-me ja fent la siesta durant 3-4 hores. Sense, i molt cansanci també, molt de mal de cap, a vegades també molt de mal de panxa, vòmits... Com te'n dones compte de que tens això? Bueno, jo no havia anat sempre a la Seguretat Social aquí a la meva fila, fins que un dia pues, van anar a urgències i m'han dit que tenia el cor malament, molt malament. I se us va ocórrer pues, anar a la mútua, que tinc un segur i vaig anar a la mútua. I allà me vaig trobar en el cardiòleg, que és en Sánchez Lafraia. I me'n recordo que vaig tenir cita amb ell i el primer dia va ser molt bo, perquè quan vaig entrar no va fer les obres i va fer així. I me va mirar i va dir, siéntate, yo creo que ya sé lo que tienes. I jo vaig quedar així i vaig dir, després de 15 anys intentant descobrir què és el que tinc, un metge només mirant la meva cara ja sap el que tinc. I és, no sé, va ser com un... Hòstia, dime-ho, no, el que tinc! M'ha dit, m'ho vull assegurar primer. Te faré una analítica i te miraré el cor, per si cas, hi ha algun problema. M'ha dit, tens això, jo... Va ser un... Uf, no? Com un... Fé que totes les coses que m'havien dit, totes les proves, era com allò, vamos, tindré algú aquí que no me podré aclarir mai. Com m'ha dit, tens un dèficit de DAO? I s'arregla amb el menjar només, vaig dir. Uf, va ser com un pèl llevat de moment i unes ganes de rengeloc. Vaig trobar una nutricionista a Barcelona, que és Adriana Duelo, que gràcies a ella i durant aquests 2 anys, pues, amb una dieta, i moltes vegades d'anar a Barcelona, que hi anàvem una vegada cada mes durant un any i pico, pues, gràcies a ella la meva qualitat de vida ha canviat dràsticament. O sigui, és que jo no me reconec ara en sé que era antes. Què vas arribar a pensar? Vaig arribar a pensar, després de tantes proves que m'han fet, que era algo molt més greu, no? Que era algo que, bueno, que jo de cada vegada me veia pitjor. Jo veia com perdia pes, com de cada vegada el meu color de pell era més groc, o sigui, me tornava completament groga. No tenia ganes de fer res, ni d'estudiar, ni d'anar a fer una volta amb les amigues per molt. Veia que quedava com un res, no? La histamina hi és a tots els aliments, amb uns amb moltes quantitats i amb uns altres no tantes. Com ho fas? Bueno, sobretot anar a un restaurant o alguna cosa se me fa un poc impossible, perquè clar, la majoria duen llet o derivats, tomàtic i peix blau i totes aquestes coses, i és per tot, i he d'anar demanant a banca dur cada cosa per més o menys guiar-me un poc. Però bueno, per sort hi ha una pastilla que van treure, que és Daocin, i allà dintre hi ha l'enzim Dao, i si tu t'aprens aquella pastilla te pots fer una introducció d'un aliment prohibit, en aquest cas, per aquesta malaltia, i després, en 3 o 4 dies, no pots tornar a menjar un aliment, o sigui que encara no està ben aconseguit la cosa. Per tant, la teva
Alimentació normal quina és? La meva alimentació normal és tot menjar fet a casa. És que és totalment normal, menys segons quins aliments, menys cuinat sense tomàtic, sense llet ni derivats, cuinam també sense sucre blanca, perquè també té histamina. I bueno, sobretot, pues coses més bàsiques, no? L'únic que puc menjar d'embotit és pavo, o sigui que cada matí menjant pavo per berenar. I després per dinar, pues, tot tipus de carn, peix blanc, verdures, segons quines, i... Bueno, està clar que aquestes circumstàncies te van canviar sa vida. Sí. I què vols fer ara amb això? Bueno, ara, des de que m'ho van diagnosticar, va ser molt... Jo sempre ho dic, les coses passen per alguna cosa, no, en aquesta vida, i quan jo vaig començar a batxiller, tenia en ment d'estudiar dret. I el vaig començar i vaig fer el primer trimestre, i en aquell any va ser on jo me van ingressar perquè ja no me funcionava bé quasi res. I quan estava dins l'hospital vaig dir, això és una senyal, això és algo que m'està dient, que jo deixi d'estudiar el que estic fent ara i me poso a estudiar una altra cosa completament diferent. I des d'aquell dia pues, tenc en el cap estudiar ciència i investigar tot això, que és un món que ningú ha descobert encara. Tant de bo, l'intenció de Maria d'aprofundir en l'estudi del seu problema la porti a una brillant carrera i al descobriment d'una solució definitiva.